Villarreal és la ciutat major de 40.000 habitants de tota la comunitat valenciana que té millor comportament en l'atur, i això té a veure amb la capacitat de connexió entre els distints sectors socials, el consens i la interacció entre tots els sectors. Pues molt agraïts per aquest reconeixement que ens ha fet el president de la Generalitat a una ciutat com Villarreal, innovadora, que intenta pues, modernitzar-se, que intenta estar en els moments de la història on n'hi ha que lluitar i que treballar cap al futur. No? Són 18 mesos ja consecutius que tenim les dates d'atur de ciutats majors de 40.000 habitants, menor de tot el País Valencià. Hem aconseguit, en aquests moments, la ciutat de Villarreal, en aquests moments, tindre pràcticament la meitat de parades que tenia l'any 15. I en aquest moment s'ha reduït l'atur i estan al voltant de 3.000 persones, que és molt, perquè al final ja diem que quan una persona està aturada hi ha un problema per a tots. La delegació ha sido acompañar al alcalde de la ciudad, se está esforzando muchísimo por su pueblo y la representación que hemos venido, aparte de arroparle, ha sido para exponerle al presidente los distintos puntos de cada sector. La verdad es que ha sido una reunión muy interesante y que esperemos pues, que en la medida de lo que se pueda, se pueda atajar las cosas que no están bien o que creemos que se pueden hacer. Bueno, yo creo que avui ha sigut un cert el que al màxim nivell de la Comunitat Valenciana m'ho ha ja rebut a totes les entitats en què hem estat col·laborant en l'Ajuntament en els aspectes estos socials i econòmics, no? En totes les entitats que hem estat ahí participant. Jo crec que és aquest granet d'arena que cada un en el seu àmbit han pogut anar implicant-nos. Bueno, res, des de Globalis agrair tant a la presidència de la Generalitat, a Simó Puig, com a l'Ajuntament, el recolzament que estan fent i reconeixement a totes les entitats de Villarreal per haver aconsegut aquests 18 mesos, com molt bé comentes, de ser una de les ciutats en l'atur, bueno, o la ciutat de la Comunitat Valenciana en l'atur més baix, i tot això pues, està vist que Villarreal ha sigut com des de sempre els seus orígens, molt, molt innovadora, en sempre creixement, en aquesta mentalitat de canviar i no ha caigut com altres ciutats i altres puestos en el món que ha seguit capdavantera en quant a tota l'economia i el recolzament de la gent per poder mantenir l'empleo i seguir davant de tot. Que en l'ADN de Villarreal està la innovació i que sempre intentem eixir endavant de les distintes dificultats que puguem tindre, com va ser la crisi del 2009, que va ser en la indústria ceràmica i se va sobreviure i se va eixir endavant, i ara com ha sigut i com està sent encara el tema de la pandèmia, que s'ha sofrit més una altra part de no tant en la part industrial, s'ha sofrit més en la part del comerç i en la part de l'hostaleria, però, bueno, però també en molta voluntat i en molta força i en ajuda pues han pogut superar-lo. Bueno, pues ha sigut una bona oportunitat per a poder parlar amb el president i poder comunicar-li les inquietuds que el comerç de Villarreal té, encara que és tot un èxit que siguem líders en el tema de l'atur. Li hem comentat que el comerç minorista realment és un dels que acapara més empleo de tota la Comunitat Valenciana, només per darrere d'administració, sanitat i educació. Per tant, considero que és un sector en el que han de tindre especial cura i intentar afavorir-lo i recolzar-lo per a que intentem passar aquesta crisi que estem ara travessant. Les dificultats que estem tenint i les que tindrem a partir d'ara pues, en tot el tema de les pujades de mercaderies i de gastos com a la llum i com a tot el tema. I sobretot falta de personal que estem tenint també ara, que degut a que n'hi ha tant de baix atur en Villarreal, pues, nosaltres també estem tenint falta de personal. No hi mal que por bien no venga, que diuen, no? Però que això és una de les preocupacions que me tenim en quant a altres ja que reivindiquem ja de sempre en el món de la gastronomia. Bueno, en primer lloc agrair al president per haver-nos rebut i poder-li transmetre tots aquests problemes. En el meu cas, com a president de la cooperativa, tots els problemes i la gran problemàtica que tenim en el sector agrari, entre collidors, treballadors, dones d'almacén, pues dona molta faena a lo que és el nostre poble, con la qual és una llàstima també que bueno, pues tota aquesta faena que se perguera, perquè seguís sent un motor també de Villarreal i bueno, crec que no se té que perdre. Des de Caixa Rural i des de la Fundació Caixa Rural el que hem transmès és la importància de mantindre una entitat local, una entitat bancària local, que en aquests moments en què n'hi ha tanta desafecció
bancària entre els seus clients. La veritat és que nosaltres estem continuant donant aquest servei als nostres clients i als nostres socis, i sobretot el que també li hem traslladat la nostra responsabilitat a l'hora d'invertir o reinvertir aquests beneficis bancaris en el bé de la ciutat, en la col·laboració de pràcticament totes les entitats que han estat així representades, i en definitiva considerem que som un puntal important juntament amb la cooperativa en la recuperació econòmica de la ciutat. Per altra banda, la Generalitat ha ajudat durant aquest temps en més de 15 milions d'euros per a la promoció i per a les polítiques actives d'empleo. I això demostra que les polítiques actives d'empleo que s'estan portant endavant des de la vora o també en el suport a tot el que és la inversió en productes industrials finalment té resultats. I evidentment doncs, he volgut també compartir amb el president junt a totes les entitats econòmiques i socials que han fet possible aquest èxit en la nostra ciutat, que pogueren, com dic, explicar-li en quin projecte de ciutat estem treballant, quin ha sigut un poc l'èxit i la cohesió i l'aliança entre tots nosaltres, i evidentment en anar plantejant també la Vila Real del segle XXI en el principi de millora continuada, que és el que n'hi ha que treballar dia a dia.